comença aquí perquè aquí hi ha un espai arbó, aquí hi ha documentació del llegat seu. Jo vaig anar a buscar a Barcelona quan encara vivia la seva filla, la Maite. Jo faig la ruta literària perquè la Maite Arbó, la gent del poble em dia que eren querinos, eren molt amics, ella era molt més gran que jo. I em va dir, sobretot, treballa el pap. Ella ho estima molt, a son pare. I llavors, per això vaig prendre un compromís de treballar bo. De quina manera? Pues mira, la ruta va ser una d'aquelles coses que puc explicar a la gent, que hi ha coses que sabreu moltes de bo, però altres no. Jo, van ser coses molt personals que m'explicava sa filla, alguns familiars, i altres que m'he documentat, evidentment, coses que he viscut, com haver de portar tot el llegat aquí a la Ràpita i un tamposta allà. Jo no el vaig portar al tamposta, jo vaig portar al de la Ràpita. Era una furgoneta de l'Ajuntament. Vam anar a un operarió, Juan Poguilera, i vam anar i vam carregar, no sé, una barbaritat de caixes, però es desfeia tot. I encara està bé perquè almenys hi ha ús de tot això. I a l'Ajuntament hi ha molta cosa que no us ho imaginaríeu, està supercontrolat, supercuidat i està molt bé. Si voleu alguna cosa, l'Ajuntament a l'Arxiver podeu demanar i us ho deixaran veure o estudiar o fer el que sigui.